de tot, bon dia a tothom. Us volem donar la benvinguda a una nova sessió del cicle webinar amb empreses que tinguin d'efecte Covid-19, nous escenaris per a la inclusió laboral. Avui estarà amb nosaltres el Cristian Martínez, que és director general de l'empresa Etidem, amb el qual ens indensarem dins del que és el sector de l'empresa tèxtil, de la indústria tèxtil. D'acord? Només us donarem ara 5 cèntims per facilitar la sessió d'unes normes de funcionament, i és que durant la sessió, alguns de vosaltres sí que hi heu participat, sisplau, us demanarem sempre que tingueu els micros i les càmeres tancades perquè així ens puguem escoltar i puguem escoltar sobretot el Cristian quan ens faci l'explicació. I al final de les preguntes donaré pas a un torn de preguntes obertes per tots els participants, tots els que esteu com a assistents, que us demanarem que feu servir el xat per fer la pregunta, poseu el nom, el cognom, i si esteu connectats us donaré pas perquè li pugueu fer la pregunta directament al Cristian. D'acord? Llavors, tot seguit, li donem la paraula al Cristian. I abans de res, primer de tot, Cristian, donar-te les gràcies perquè estiguis aquí amb nosaltres durant aquesta sessió, que segurament serà molt interessant. I demanar-te així com a introducció, per qui no conegui Etidem com a empresa, que ens facis una petita introducció i que després també ens expliquis tu ja de forma personal quin és el teu càrrec dins de l'organització. Molt bé, moltes gràcies, Mercedes. Primer lloc, agrair-vos que ens convidéssiu a estar aquí a les ponències. Per qui no conegui Etidem, és una empresa que venia, com deia, del sector tèxtil. Inicialment brodaven el que serien mocadors, els antics mocadors de teixit, amb les inicials de les persones. Inicialment es cosien a mà i finalment ho fèiem nosaltres, diguem, amb una fàbrica tèxtil, ja potser fa 45 anys, una cosa així. Evidentment no hi era jo, era l'amo fundador, qui va començar, i això va anar evolucionant fins a això, a noves tècniques en aquell moment, que era com el termoadhesiu, que era això, aplicar genolleres, tèxtil, amb un producte que el que fa és que es pugui adherir amb la planxa de casa a la roba. Les genolleres que usen tots els nanos quan van a l'escola són dels productes que fem. I finalment va evolucionar fins l'etiqueta tèxtil, l'etiqueta tèxtil personalitzada, que és el que fem a dia d'avui, que és el producte que més venem nosaltres, el que no deixa de ser és una etiqueta amb el nom i cognom d'algun nen, i això es posa a casa amb aquest sistema termoadhesiu, es posa a la roba. El nostre core de negoci és aquest, després fem moltes coses per merceria. Nosaltres en Etidem només ven cap a empreses, que serien botigues, amb autònoms, Perdona, Cristian, perdona que talli. Sisplau, a les persones que estiguin connectades, apagueu micro i apagueu càmera durant la intervenció. Escoltar-ho igual, l'únic que ens feu soroll i no es deixa escoltar els participants. Sisplau, Raúl González i Mari Carmen, que us estem veient a pantalla, tanqueu la càmera, sisplau. I així podem seguir, d'acord? Gràcies. Perdona, Cristian, t'hem tallat. D'acord. Doncs si pots seguir, sisplau. Sí, ara on estàvem, una miqueta això, hem fet l'etiqueta tèxtil pels nanos i això, tenim molts autònoms i ara és una època difícil, després comentarem, perquè totes les nostres botigues, que no són nostres, que són botigues de gent que té una merceria normalment, molt tradicional, ara estan tancades, llavors tot aquest procés de reinvenció perquè el nostre core de negoci, que és la revenda, nosaltres venim a botigues i la botiga es ven al particular, ha estat tot parat una mica, i així una miqueta és el que fem nosaltres, tenim altres productes de merceria que redistribuïm, un catàleg bastant ampli, però als inicis el que fem més és això, l'etiqueta tèxtil de tela 100% amb el nom marcat. Perfecte, Cristian, moltes gràcies. Llavors, la pregunta del milió, aquesta situació Covid-19, que crec que ningú tenia en present i ens ho podríem haver imaginat al desembre de l'any passat, com us ha afectat? O sigui, surt el tema del Covid, surt l'estat d'alarma, comencem amb aquesta bogeria. Vosaltres com a Etidem, què ha sigut el dia a dia? Com us ha canviat o no us ha canviat? Quina és la situació d'Etidem o quina ha sigut la situació? Venim d'un preàmbul previ i
no es podia preveure el que passaria, no? Però sí ja portàvem mig any, vull dir, des de finals d'agost de l'any passat fins al desembre, com bé dius, que es notava una desacceleració econòmica. O sigui, sí que es preveia una petita crisi econòmica que començava al gener. Hi havia molts símptoms, moltes dates econòmiques que indicaven que alguna cosa passava al gener, a nivell econòmic, no? D'aquí al que ha passat, ningú s'ho imaginava, no? Llavors sí que d'alguna manera estàs no amb molta pressa, però sí que tenies intentat mirar què passarà, a veure com va el gener, no? Que no és un mes difícil, no? Que acostuma a moltes compres de Nadal, venim d'un gasto excessiu i sempre hi ha una recessió petita, no? Però es preveia que sigués més gran aquest any, no? La sorpresa, d'alguna manera, és veure com apareix una pandèmia, no? Clar, també dic que el símptom de la pandèmia apareix per allà el 20 i pico de desembre, ja hi ha notícies de la pandèmia. No estava confirmada, no era una pandèmia, era un altre episodi, com va passar amb el MERS o amb altres, la gripe aviar o no. Es preveia una crisi més al sector alimentici, o no era alimentici perquè no sabia on venia encara, però es veia que alguna cosa passava allà i que hi havia possibilitat que això acabés a tot arreu, no? Vull dir, perquè és el protocol. Apareix a la població on més habitants té, amb més mobilitat, i hi ha risc d'expansió, no? Llavors, en aquell moment no van fer res, evidentment, era desembre, estem en vacances, però tot just al tornar, mitjans de gener, jo ja estava una miqueta angoixat. Dic, hòstia, això pinta malament, aquí el discurs i el missatge encara no hi havia, a mitjans de gener encara que aquí no es parlava, o alguna notícia es veia d'allà de la Xina, però no es veia res més. I nosaltres vam començar a actuar bastant precoçment. Vol dir, a principis de febrer, mitjans de febrer, estàvem fent el plan de prevenció. Què vol dir? Era un pla de treballar, no? De treballar a casa, no? I crec que va ser la tercera setmana de febrer, el 18 o alguna cosa així, que al principi de gener començàvem a muntar un plan, no? La direcció ja diu, hòstia, preparem-nos. No estava més preparar-se, no? I a mitjans van començar a aplicar un pla. I va ser progressiu, va començar a enviar plantilla a casa. I va ser, vull dir, això és una cosa que la direcció està treballant, a veure què passa, no volem alarmar, però anem treballant-ho. I arribem un dia ja i 4 persones a l'atzar, no a l'atzar, però ja semblava això, els enviem cap a casa, vull dir, és, no, fulanito, no, Pepita i tal, cap a casa. Com? Què passa? Una mica, no passa res, però treballaràs des de casa. Però si no sé, tu ves a casa i et truques, no? I va ser així. I vull dir, l'impacte potser emocional el vam tractar poc, potser era un pla més de salvar-nos que de veure com reaccionaria a nivell emocional els treballadors, perquè va ser un xoc de no entenem res, no? Per què? Perquè la societat tenia un discurs i l'empresa era una cosa totalment diferent. A un mes vista, tothom ho va entendre. Però el dia, no sé, 18 de febrer, quan agafem a gent i diu tu treballes a casa i no te mueves d'allí, agafa una mica de menjar, 20 euros, no, tampoc et tornis boig, però agafa una miqueta per estar 15 dies a casa, això s'ho vam dir nosaltres allà, no? I la gent deia, aquest s'ha tornat boig aquest matí i no sé què està passant, no? Sí. I llavors vam començar a teletreballar de cop, vull dir, i el que deia, una cosa és teletreballar, una cosa és treballar a casa. Nosaltres havíem tingut algunes estades, però hòstia, podíem fer feina a casa, però era feina com de despatx o de paperassa, vull dir, porto això que seran, 8 hores revisant factures i ho vaig a casa. Que nosaltres no teletreballàvem, fèiem feina a casa, que és molt diferent al que s'ha viscut ara, que és treballar en xarxa, treballar en equip, fer servir la tecnologia perquè tot funcioni. Nosaltres som productors, som com una fàbrica, no del tot, però tenim línies productives i viure això amb tota la gent a casa genera tots uns nous processos que s'han tingut que posar en marxa, els treballadors han posat alguns i després s'han anat optimitzant per poder treballar amb normalitat. Perquè llavors
la veritat és que molt bé, perquè ja, pel que expliques, vau ser molt previsors en el seu moment, des del primer moment que vau veure una miqueta, com deies tu, que encara només era notícia i que fins i tot no li donaven pes amb això de la pandèmia, ja vosaltres vau començar a posar aquest pla en marxa, això fantàstic. Una miqueta, Cristian, si ens pots explicar, també perquè els assistents coneguin més, els perfils que teniu, els bàsics, per dir-ho, per línies, com explicaves tu, els perfils que teniu a l'empresa i llavors quins d'aquests perfils són els que vau enviar, com deies, a treballar a casa, i després també de la resta que finalment vau fer teletreball, una vegada que ens expliquis els perfils i quins són els que estaven treballant des de casa o una mostra i amb qui teletreballeu, també ens agradaria que després, afegint el fil, ens expliquessis el tema de la formació de la gent que teníeu a casa, que l'altre dia ho parlàvem i em sembla molt interessant perquè ho puguis exposar aquí. Vale. Tema perfils. A mi no m'agrada parlar de perfils, és una cosa, sembla una categoria, no sé, de persones, d'alguna manera. A mi m'agrada parlar d'aptituds, perquè al final a la nostra empresa no busquem capses quadrades, no som màquines, vull dir, al final les persones tenen una ristra de qualitats i unes destaquen més que d'altres, i al final l'empresa està viva i avui fem una cosa... Nosaltres tenim una empresa molt familiar i molt petita, també. Vull dir, el pare de Juan Ramon, que és l'amo de l'empresa ara, el seu pare va fundar el negoci fa anys, i ha sigut una empresa sempre molt, molt familiar. I això sempre ha fet que sigui tot molt proper, molt pròxim, i no hi ha una separació molt clara de no, aquest és no sé què, no, tothom fem de tot i ens ajudem i potser un dia estem aquí i si fa falta anar cap allà, doncs anem a un altre departament i fotem una mà. Llavors, el que busquem són aptituds en el sentit, quan fem una entrevista personal, el que busquem és que, més que coneixement, que no, estic parlant d'aptituds en el sentit que busquem és actitud, quasi bé. Ja no aptitud, sinó actitud. El que busquem és gent amb ganes de fer coses, d'aprendre, amb ganes de treballar. Evidentment, quan has de seleccionar, si sap d'informàtica o de noves tecnologies, evidentment, en el món que estem, es prioritza, que no vol dir que sigui exclusiu a gent que tingui que sigui enviar un email, que pugui connectar-se, que tingui una mica de traça amb un ordinador perquè a tots els puestos, o quasi bé tots els puestos, acabem amb un ordinador ni que sigui reportant la informació que fem. Llavors, una mica d'Excel, perquè nosaltres treballem molt amb l'Excel al núvol, amb Google Drive, que sàpiguen això, enviar un mail, tal, una mica d'agilitat informàtica, que no programes concrets. Quan fem la prova, provem un programa perquè si no, no saps què dir-li. Però sobretot és actitud i ganes de fer les coses. Com aborda una entrevista a nivell d'actitud una persona, jo és el que més valoro. Amb quina energia ve. Si el veus que ve, que va arrossegant, que hi ha gent que ve que es va arrossegant, i dius, hòstia, emocionalment no està bé, o li falta energia, no ha esmorzat aquest matí, o ve de molt lluny i ve cansat, no sé. És més una qüestió molt sutil de dir, hòstia, ve amb ganes, d'empenta. Jo és el que més valoro, les ganes de fer coses i aprendre. Més que el coneixement, perquè hi ha gent que sap molt i després està molt encapsulada, sap molt i no vol canviar, vol fer-ho a la seva manera, aquesta flexibilitat, ganes d'aprendre, això ho valoro molt. I amb això repartim. Dins de les qualitats, després que fem el test, que hi ha gent que li agrada més parlar, hi ha gent que li agrada més, que si ve els hobbies o les virtuts que té, el que fan és que el portem cap a un departament o cap a un altre. I no és un encasillament fixe, que vol dir que si allà no està a gust o veiem que no funciona, el que fem és recol·locar-ho. I, hòstia, aquí no ha funcionat, perquè no, pel fill amb els companys, per l'horari, fent canvis tant d'horari com de departament, perquè al final la persona amb aquestes aptituds es pot adaptar a qualsevol punt de l'empresa. Mirem molt també què li agrada. Jo soc molt sincer i dic, mira, jo tinc aquestes feines i sempre faig entrevista tinc diverses places a cobrir, perquè som un negoci d'expansió, que vol dir que per una banda estem creixent i per l'altra banda arriba l'estiu i necessitem una persona a cada banda. Llavors, quan fem les entrevistes tenim que cobrir a diverses àrees. Llavors, tothom pot servir en aquest sentit, perquè qui no està fent paquets, que és manipulació, estarà fent atenció al client i qui no estarà fent atenció al client estarà fent paquets o distribuint feines o classificant, hi ha molta feina de classificació i per això no fa falta una habilitat especial, una mica de ganes de fer i anar fent. I això en quant als perfils. L'altre que deies, quin perfil vam triar per anar a casa? Un de cada, perquè ens interessava poder fer-ho tot des de casa.
Doncs el que pensaven que no funcionaria va ser el primer a marxar a casa. Vull dir, no? Llavors va marxar l'anàlisi de dades, comptabilitat, que els que era molt clar que podien sí que estaven a la llista, però dels que no, va marxar, per exemple, la persona que introdueix les comandes a la màquina. És una línia de producció, una persona que està tot el dia mirant una màquina i picant a un ordinador d'informació perquè la màquina no pari, va marxar a casa i no podia veure la màquina. I això va ser un dels punts, la persona que coordina i coordina tasques, els coordinadors dels equips, tots aquests cap a casa. Qui va deixar? Doncs, evidentment, la persona que està fent la manipulació i posant material alimentant la màquina o la persona que està tancant físicament els sobres es van quedar. Vull dir, van deixar per departament. Això va ser per unes fases, van marxar els primers 4 o 5 i va entrar la formació, aquest dia, doncs marxaven a casa, em trucaven, vale, estàs en l'ordinador? Sí, vinga, comencem la formació. Jo, que sóc informàtic, vaig poder fer la formació al moment necessari de totes les eines necessàries. No van ser moltes eines. Bàsicament, van utilitzar un programa per connectar un ordinador. Llavors, a casa es connecten al seu ordinador, el seu ordinador queda buit amb un cartell, toca aquí, estic a casa, i es connectaven al seu ordinador i ho feien tot normal. Problemes de connexió, sempre hi ha alguna petita cosa tecnològica, però hem tingut molt pocs problemes. S'han connectat, han treballat com el seu ordinador i quan tenien un problema, molta trucada, això sí. Hòstia, funciona la màquina, no la veig, tinc un problema, però més per no poder veure el que físicament no podíem veure. Ens ha faltat instal·lar més càmeres de videovigilància per enfocar la màquina, perquè no en teníem. Per estar a casa i dir, vale, la màquina li passa això, perquè ara mateix els ulls de les persones és la persona que està allà. Llavors tenim una persona que està rebent trucades a diferents persones dient, oye, la impressora no té paper, la màquina li es queixa d'alguna cosa, I és una persona que està revisant incidències que no es poden veure, diguem-ne. No sé si he contestat les 3... Sí, ara la veritat és que molt bé, perquè és com dius tu, realment és una miqueta de l'abast dels perfils que teniu, és com deies, és un de cada, o sigui que realment no ha sigut una línia, com deies tu, les persones que físicament, lògicament, havien d'estar a la producció per les màquines, està clar, però la resta. Abans de fer-te una altra pregunta que t'havia comentat, Cristian, i que ens interessa també molt, demanaria a l'Ester Segarra, sisplau, que s'apagui la càmera. Sisplau, Ester. Gràcies. Vale, Cristian, una cosa només de la pregunta que t'havia fet. Vale? Espera, que potser l'Ester no... M'ha dit que sí, però ara, gràcies. Perfecte. El tema de la formació, que em va interessar molt quan m'ho vas explicar. Com vau plantejar la formació a llarga distància i, com deies tu, segurament, no sé si havíeu tingut en alguna altra ocasió que haver fet això o va ser també una novetat? Bueno, la formació, com alguna vegada hem treballat a casa, jo he intentat connectar-me, I estem en una empresa, bueno, soc un director, soc bastant jove, tinc 37 anys, vull dir, i estem intentant, ja portàvem un model a llarg plaç de descentralització del servei. Vull dir que ja volíem fer-ho, no s'havia implantat i per mi el coronavirus va ser el moment perfecte per dir, hòstia, si ja portem aquí i volem fer-ho molt de temps, va, demostrem que podem, I per això va ser tan anem a casa, perquè ja volíem, de fet, el coronavirus va ser l'excusa perfecta. Per mi tot són coses bones. Traient del marge tota la part dolenta que ha passat de pèrdua, de la part clínica, saturació, de mort, que hem patit de prop, més o menys, cada família, traient això, una època de canvi porta millora. I això és el que jo em vull quedar. Ens podem quedar amb l'angoixa de pèrdua o ens podem quedar amb totes les coses bones que ha portat això. I aquest canvi, aquesta transformació, és una acceleració d'unes eines que fa 20 o 30 anys que podíem teletreballar, que hi ha internet, i que ja parlaven de moltes coses que triguen en implantar-se a nivell social. Perquè som un animal de costums i costa molt, costa. A totes les edats. I quan arribes a un model que està muntat així, doncs per què el canviem? Quan cada matí ens posem 2 mitjons iguals, ningú es planteja canviar-ho. I ens continuem posant... Per què? Doncs ningú s'ho ha preguntat. Doncs no serveix de res, A mi m'agrada una mica fer coses diferents, des dels mitjons fins a fer teletreball. És una cosa que es podia i no es feia servir. Ara això canviarà perquè tots són avantatges a nivell mediambiental, a nivell de qualitat de vida. Jo visc a Vilanova i la Geltrú i ara porto prop de 20 anys, 19 anys a l'empresa. Però han passat molts anys perdent 6 hores de la meva vida, perdent-la, o aprofitant-la d'alguna manera, 3 hores per anar a treballar i 3 hores per tornar. Vull dir,
I això fa 20 anys, vull dir que la precarietat laboral, vull dir, els problemes laborals de no hi haver feina al teu municipi o no hi haver una feina amb els teus perfils o tot aquest programari és una cosa que sempre ha estat. I molta gent cada matí agafa transport públic per anar a treballar en massa. Hi ha un desplaçament brutal perquè hi ha una mancança d'adequació entre feina i municipi de residència. I és un problema del capitalisme en si, perquè no em puc comprar una casa perquè no guanyo suficient on treballo i hem de comprar no sé què, i això em genera una pèrdua de qualitat de vida. Que si això ho podem solucionar amb tecnologia, ja no canviarà el sistema, però almenys si pogués treballar a casa, la gent ara no vol tornar a treballar. Ara estem ja desmuntant l'ERTE i costa tornar a treballar. Físicament no treballa, bueno, entenem-me, vull dir, perquè, hòstia, jo per què he d'anar ara? Si a casa puc fer el mateix, si la feina surt, si... Ja, però estem desmuntant el pla i potser ara està augmentant la feina, els companys d'allà ja porten uns mesos i aquella decisió que es va fer a empreses, i sense preguntar permís, tu et quedes a casa i tu et quedes aquí, pel motiu que sigués, com ho plantegem? Van plantejar fer torns rotatius, és a dir, una setmana a casa per no fastiguejar que està venint i no està perdent aquest temps de transport. Hi ha gent que ha guanyat 3 hores de vida. 3 hores de vida al dia, que era hora i mitja d'anar i hora i mitja de tornar. Jo em perdia 3 perquè soc de més lluny, no? I ara ja no, ara al principi sí, ara ja vaig aconseguir trobar un mini espai de 14 o 15 metres allà. Vull dir, la qualitat la tinc en temps, l'he perdut on visc, no? Ara estic a casa la mare, no? I aquí es viu millor, està un poble, ara ja està jubilada i aquí hi ha llum, jo no tinc llum, jo vic una cosa a les fosques. Imagina't gent confinada a 14 metres sense finestres. I clar, jo estava confinat allà i anava a la feina que està a 5 minuts. Sortia i hi ha dies que no podia sortir perquè els ulls em feien mal. Vull dir, que la situació s'ha viscut molt diferent depèn on visqui i em fa molta gràcia quan diuen, no, quedeu-vos a casa. Bueno, qui no té casa, no? Jo tinc una casa, no té llum, però tinc un espai, siga que sigui. Però hi ha gent que no té on anar. I a Barcelona hi ha 2 o 3 espais públics que han habilitat per gent que no tenia casa, però la situació ha sigut molt greu i ara vindrà tota la conseqüència econòmica. A nivell de la formació que preguntaves, vam fer un sistema que el que fem és 1 a 1. Jo ensenyo a una persona i aquella persona ha d'estar atenta perquè ha d'ensenyar un company. Llavors, diguem que fem en teletreball, estem fent visualitzant les cares, però el que fem és jo explicant i comparteixo la pantalla de l'ordinador i es veu el meu ratolí com es va movent. Llavors és com un tutorial d'aquests del YouTube que mirem en mexicà, no? Que t'està explicant, clica aquí, no? Fem això, anem explicant, tu a tu, els dubtes en directe i quan la persona ha après, el dia següent, deixant un espai perquè es processi la informació, fem al revés. Jo superviso i m'ho explica o ho fa la persona que ha après. I després la idea que això, aquell coneixement, aquella persona ho explica a un company, aquell company ho explica a un altre company. Intentem tenir una estructura d'organització que no... Ja dic, això és la idea, no sempre es compleix a vegades, no? Però intentem que sigui tots al mateix nivell. No hi ha una persona que dona el curs i tothom escolta, no? Intentem que sigui, tots som igual, una persona aprèn un nou coneixement i ja va traspassant. I aquella ho ha d'aprendre perquè ho ha de traspassar. I moltes vegades ho aprèn gent que no ho farà servir simplement per estar al dia del que fem a l'empresa. Perquè potser no ho fas servir, no t'afecta directament i molta gent es queixa, però per què tinc que fer aquesta formació si jo no ho faré servir? Avui no, però potser demà ve una crisi del Covid i gent que estava fent producció, abans hem dit, gent que està fent producció no anava. No, sí, gent que estava fent producció ha anat a casa i ha fet una tasca diferent perquè la situació de l'empresa ha canviat. I si hi havia 4 persones manipulant, la feina va baixar molt. 3 d'aquestes persones van anar a casa a fer una altra tasca. Van fer cursos de... O sigui, que estava fent manualitats, diguem-ne, acaben fent atenció al client, o ha acabat fent introducció de comandes a l'ordinador, o ha acabat fent... Vull dir, s'ha reconvertit tothom, o quasi bé tothom. Hi ha gent que no, hi ha 4 o 5 persones de 20 i pico, o 34 que han mantingut fent el mateix, però la resta han canviat tots, tant de la manera de treballar com del procés que feien, com l'àrea, no? No sé si fins i tot canvies de departament. O sigui, que ha sigut un canvi a dalt a baix de tot arreu, no?
Radical, i tant que sí. Bueno, en aquest punt també és una mica el que deies tu. Ja amb aquesta previsió també heu tingut en compte, com comentes, que potser avui tu no fas aquesta tasca, però si estàs format, més endavant hi ha algun tema, tots sabem de tot, no? Tots tenim aquesta inclusió en aquest cas laboral i la transparència també de que coneixem tots els procediments i processos que teniu dins de l'empresa, que això també el tema del coneixement jo crec que és un valor afegit que li podeu donar a cadascun dels vostres treballadors i treballadores, en aquest cas. I, Cristian, a part de tot això, una miqueta que jo sé també al fons que teniu aquest sentit, com us heu reinventat? Perquè sé que heu començat a fer, no sé si manteniu també, o ja esteu amb coses noves, amb objectius nous. Com veus tu el futur en aquest sentit i quines coses heu canviat? Sí, la pregunta és complicada, ens falta aquí la bola de cristal. Però una miqueta això, com veus tu cap al futur? Ja no potser a nivell genèric, sinó més a nivell vostre, personalment, principalment com a empresa, i sobretot aquests canvis que heu incorporat. Hem de dir també per tots els estents que Etidem ens va fer amb la seva empresa marcarropa.com una donació de mascaretes tèxtils reutilitzables, que ens ha anat molt bé en aquest sentit, però m'agradaria que expliquessis, a part d'això, tota la resta que també us bull al cap, que sé que teniu moltes coses. Explica'ns, Cristian. Bé, sí, clar, hi ha molts àmbits a l'empresa, no? I és molt difícil explicar-ho tot i vull dir, no? I moltes de les coses que explico són intencions, no sempre estan aconseguides al 100%, no? No tothom sap de tot, no? Però intentem anar en aquesta direcció, no? A nivell de reinvenció, bueno, ens hem quedat abans que molt precoçment van aplicar un pla de treballar, però no es va quedar allà, sinó que va ser un estudi més ampli, de dir, bueno, ve un canvi, adaptem-nos al canvi, no? I fins i tot a la firma, no? Tinc, no? Que les empreses que sortiran de la crisi no són aquelles més preparades, amb més diners, no, són les que més ràpid adoptin aquest nou canvi. Vull dir, la rapidesa en què absorbim coneixement, el processem, l'assimilem i el podem aplicar, no? Que és el temps des de que la direcció té una nova direcció del vaixell, no? Canvi, fins que realment el canvi gira, perquè el vaixell patina, no? Tu vols canviar, gires volant, gires volant, però continues anant cap al mateix, perquè la corrent, el vent, no sé què, t'arrastra un temps, fins que al final aconsegueixes posar el rumb que vols. Aquesta velocitat és molt important. I nosaltres vam aconseguir tenir 3 setmanes de marge. O sigui, quan la gent aquí estava parlant de hem de teletreballar, nosaltres ja estàvem teletreballant. Ens dàvem un pas per davant. Quan la gent deia, hòstia, hem de separar equips, nosaltres ja els teníem separats. O sigui, els torns físics van quedar separats i no es podien veure. Al torn de matí van fer reducció d'hores, teníem l'ERTE ja preparat, ja teníem la reducció d'hores, vam fer una enquesta a tots els treballadors com volíem aplicar l'ERTE, si volien despedir acomiadats que acabaven d'entrar o si ens fotíem tots i feien un ERTE total, o sigui, tots aplicats, però cadascú amb un percentatge. I en l'enquesta va sortir que són solidaris, som una empresa solidària. No només per les mascaretes que hem donat a associacions de tot tipus, però sobretot col·lectius especialment que ho tenen més difícil que d'altres. Hem apostat per ells, des de medicina, hem donat mascaretes solidàries als llocs on estaven donant menjar gratuït, que estan sense mascaretes, colze en colze menjant. I a mi em deien, és que no volem anar a menjar perquè és que ja fem cua una hora sense protecció i com portarem la família a un lloc que hi ha 100 persones allà amuntegades menjant, vull dir, em quedo a casa sense menjar. La gent preferia no menjar que anar allà. I vam estar repartint mascaretes, no masses, però com a mínim uns dies allà. Tota aquesta part solidària es veu perquè tot l'equip, al final, quan l'empresa té uns valors, això va fent mella i és com un arbre, no? L'empresa està allà i la gent que arriba va absorbint aquests valors, no? I jo és una cosa que intento transmetre sempre, la solidaritat és fundamental, és l'única manera de sortir d'aquí. I això es denota en diverses línies, no? Però sobretot la gent solidàriament van decidir treballar tots menys. En comptes d'acomiadar ningú, tots menys. De fet, l'empresa va fer fixar tota la plantilla. O sigui, tots els que estaven discontinus o estaven temporals, a l'inici de la crisi van fer tots per dir, hòstia, l'empresa aposta per nosaltres. Tots fixes. I ara apliquem un ERTE. Tots fixes, reduirem, intentarem aguantar tots, anem a fer aquest esforç, no? I per mi això és un punt molt important que l'empresa ens apoyés en aquell moment, perquè era molt fàcil començar a acomiadar gent. Perquè es sabia molt bé que venien, jo calculava que eren 6 mesos de crisi sanitària i entre 1 i 2 anys
amb menys o més afectació de la crisi econòmica. Depèn del sector, fins a 2 anys d'afectació. En menys o major medida, i alguns sectors el que ha fet és tenir més feina. Vull dir, que dèiem, hi ha oportunitats per una banda i deixaran d'haver-hi unes altres disponibles. Amb aquest plantejament, el primer que pensa l'empresa és dir, bueno, despedim gent. És que era obvi, ara que hem fet és, no, hòstia, fixes, ERTE, i anem, segons la feina, anem fent més o menys, no? No és fàcil, no? Llavors, en aquestes 2 o 3 setmanes d'avantatge, el que vam poder fer és reinventar, fer nous productes. Nosaltres no fèiem mascaretes, però hòstia, som tèxtils, tenim teixit, tenim maquinària, estem parats perquè va baixar la feina en picat, vull dir, nosaltres hem fet 10 vegades menys la feina que fèiem, o sigui, la feina que ja fèiem va desaparèixer. Per això la gent va tenir que anar a casa i va començar a treballar menys hores, no? Però, per l'altra banda, vam començar a pensar i vam dedicar durant un mes, 2 o 3 persones, a fer productes nous. I a incloure al catàleg nous productes. 3 setmanes, nous productes. Mesuradors de paret per decorar, molts productes per ajudar al Covid. Per exemple, nosaltres fem enganxines, una altra línia és enganxines de paret o de terra, i vam començar a fer dissenys de coses per protegir, per recordar a la gent que es renti les mans amb una cançó, una enganxina per dir, oye, canta la canció no sé què, els nens, no? O enganxines per dir, hòstia, estan en quarantena per hospitals, o els típics cercles, unes rodones que fem amb els peus perquè la gent s'esperi a les cues dels supermercats o als carrers quan fer aquestes enganxines. Això ha sigut un èxit mundial. Vull dir, estem venent al Regne Unit, estem venent a Itàlia, a França. Una cosa que és molt ben fàcil, una rodona amb 2 peus. Mira, hòstia, què dius? Doncs l'hem fet, 3 setmanes abans era un producte que no existia, el vam posar on tocava i estem venent a molts puestos i ens truquen de molts puestos encara per fer comandes. Però era velocitat, va veure un pic fa ja quasi bé 15 dies i això desapareix. Vull dir, van tenir molta feina, o va arribar molta feina, van decidir anar-la dosificant, un pic de feina el dia 12 o 13 de març, i ara aquesta feina ja tothom ha obert, o els altres ja estan oberts, i el que volia comprar aquestes enganxines o les ha comprat a un pugui o ens ha comprat a nosaltres. Però és una feina que ara desapareix, no? I no hem parat d'incorporar productes on no teníem feina, hem aconseguit mantenir alguna de feina, no? No és fàcil, no? Vam fer mascaretes amb col·laboradors, van construir mascaretes. Inicialment, fins ara no les estem venent o ara han començat a vendre-les, però inicialment la primera fase, el mes de març, que era el difícil que els hospitals no tenien, que tothom volia mascaretes i no n'hi havia. Vam fer importació de Xina de mascaretes nosaltres, vam fer importacions perquè teníem contactes i tot aquest primer lot van ser donacions. La gent, no, les voleu comprar per... No, al revés. Les regalàvem les comandes als clients, les regalàvem als menjadors sanitaris, associacions, a hospitals. M'han trucat residències i hospitals que tenien mascaretes i un paper dient que estaven defectuoses. Hòstia, doncs mira, jo tinc 20 o 30 ara, perquè m'arribaven, m'anaven arribant comandes i les anava repartint, mai en tenia. Hòstia, va, tal, llavors teníem un protocol, hòstia, les FP, no?, els que són més sanitaris, només anaven a hospitals i residències, a personal que està atenent a terceres persones, i les que eren construcció pròpia, les que eren de tèxtil que feien nosaltres, anaven a clients, i tot eren inicialment donacions, no? I ara que ja ha passat la crisi sanitària, començarem a vendre-les, i fa una setmana m'ha fet o 2 setmanes hem començat a vendre's i sortirà a la web i ho posarem als catàlegs. Ja als nostres clients, qui vol, li subministrem. Perquè la prohibició de distribuir mascaretes sanitàries ja el govern ja no està, perquè ara ja en tenen. Està baixant la pandèmia, estan tots distribuïts, tot el que ha de tenir metges en tenen, ara ja és la població general, no? I tota aquesta, l'equip que teníem va deixar de fer el que feien i començar a intentar ajudar cadascú com pot, no? Nosaltres fem mascaretes i, per altra banda, altres productes de protecció Covid per senyalitzar. I ha anat bé. Vull dir, ara començarem a vendre. No sé si això servirà econòmicament o no. Vull dir, aquesta venda que farem ara, jo espero que sí, que ens ajudi a pal·liar una mica la pèrdua d'etiquetes, però que s'ha de veure és que ha canviat el món. A nivell de consum, el món és el mateix, les persones són les mateixes, però els seus costums i hàbits han canviat i el que compren és molt diferent. Vull dir, ha canviat el món 2 o 3 vegades en aquest temps. Han passat de comprar joguines pels nens que estaven clausurats, de comprar joguines a comprar manualitats, i d'aquí han passat a comprar protecció i ara tornaran a canviar. Ara comencen a sortir, a comprar xandes, coses d'esports, bicicletes per fer esports a casa. Vull dir, han comprat i canviat moltes coses. I ara tornarem a canviar.
I són uns canvis molt ràpids que costa d'absorbir, no? És que realment, com dius tu, no? I ja vosaltres amb aquesta visió, com dèiem, no? Amb aquests punts d'acció que vau posar amb temps i com dius tu, ha canviat tot, el món, el client final, les necessitats que tenim tots, no? I vosaltres, com a empresa inclusiva, en aquest sentit que heu tingut això també molt en compte, ja inclús amb les necessitats del vostre propi personal, imaginem un escenari, no, Cristian, d'aquí a curt termini. Imaginem que ja sortiu de l'ERTE, com dius tu, comencem tots a tenir aquesta nova normalitat, no?, que tothom ens explica. A l'hora d'incorporar, per exemple, personal, tu creus que hi haurà més dificultats, per exemple, per incloure a gent en risc d'exclusió, tipus amb discapacitats diverses, amb tema de violència de gènere? Teniu vosaltres també pensat algun tipus d'inclusió, de pla de responsabilitat social corporativa? O com plantegeu les noves incorporacions en un curt o llarg termini? Bueno, aquest és, com sempre, i em sap greu, vull dir, les empreses que apoyem aquests col·lectius, si continuen tenint feina, continuaran amb el mateix suport. El que és veritat és que sempre tenim problemes aquests col·lectius en trobar feina. Quan és més complex tindreu més dificultats, això jo crec. Però, per altra banda, més que dificultats, el que crec que hi haurà és noves oportunitats. Perquè, per una banda, hi havia unes empreses que, pel motiu que sigués, no podien fer servir aquests serveis o per les seves necessitats físiques o del tipus de... A vegades estem confinats a fàbriques que no estan adaptades. I com ja s'ha de fer una inversió, sempre està posant-se, perquè al final l'economia moltes vegades premia i com no es fan les adaptacions no pots incorporar personal, no? De mobilitat reduïda o d'algun tipus de personal així, no? Però, per altra banda, empreses que abans, que potser tenien condicions, no necessitaven, amb aquest canvi hi haurà noves empreses. Llavors, no és del tot cert que sigui més difícil que abans. El que s'ha de fer és un canvi més mental. La dificultat és que potser on abans no miràveu que tindríeu feina, ara sí. Llavors, és un canvi costosament, de la part vostra, però d'ampliar mires i mirar cap a una altra banda, perquè hi haurà empreses molt noves que abans feien zero apoyo a aquests col·lectius i ara en faran. Vull dir, les empreses que ja ho feien, ja ho faran i molt probablement hi haurà de noves que hauran noves sinergies. I de les que ho feien hi ha algunes que tancaran, vull dir, però no crec que vagi molt a menys, sinó que faràs un repartiment molt diferent. Com dir, no? Vull dir, segurament el PIB d'aquest any no baixarà. El que passa que vendran més per internet, les empreses que abans no vendien per internet ara estan rebentades de feina. Llavors, ha vingut una mobilitat. Què vol dir? Que potser el teletreball ens ajuda, perquè hi ha moltes tasques que es poden fer al teletreball i que no ho volien fer. Llavors, totes les persones tenen la seva casa adaptada. Llavors, poden treballar a casa. El que no poden és anar a la feina, perquè el transport públic no està ben bé adaptat. Vull dir, l'ofici que s'ha d'arribar al punt de treball i físicament allà tampoc estan preparats ni mentalment, ni emocionalment, els companys, ni els puestos. Per això, que el teletreball augmenti obre la porta a molta gent que podria teletreballar des de casa amb el seu entorn adaptat, sense ser-ho inversió a l'empresa. Llavors, per mi s'obre un abanic de noves possibilitats si no es continua buscant feina de la mateixa manera que es buscava abans. Sobretot, és important, Però, i a nivell nostre al pla, estem buscant teletreball, nosaltres tenim un compromís, teníem molts partners, estem enviant feina a llocs adaptats, vull dir, tota la manipulació que fèiem interna, l'any passat vam començar ja a enviar-la a centres de treball que només tenen psicòlegs, que estan adaptats, que tenen tot un entramat que costaria molt posar davant de l'empresa. Què fem és, igual que fa amb el servidor, vull dir, sí, externalitzem servidor. Externalitzem personal humà i fem-ho en centres que estiguin i potenciem, que hi hagi centres de treball potents, amb col·lectius d'alguna manera, no? Hòstia, i evidentment, també intentarem incorporar al treball. El que passa que ara les inversions estan paralitzades, a nivell físic, espais. Primer aniran les que estem en ERTE, vull dir, que trigarem un temps, i ara un petit batxe fins que tornem a incorporar gent, d'alguna manera. Vull dir que ara estem externalitzant serveis de muntatge, ara estan fent la gent a casa. Vull dir, clar, d'alguna manera, al final, que sigui egoista, primer anem a casa i després sortim fora. Vull dir, això
a tot arreu passa i continua passant. Més no tan a curt plaç, la nostra idea és això, vull dir, i és un moment molt, molt bo perquè els grans retailers estan començant a incorporar valors socials i mediambientals. A mig plaç mediambientals començarem a veure grans supermercats amb cestes ecològiques, suprimint el plàstic, vull dir, això ja ha arribat, això ja està. S'ha de lluitar en una altra guerra, que és més la social. I si aquest any tot el que veurem seran supermercats, grans marques amb el concepte verd, l'any que ve tot serà concepte social. I això serà un boom, o sigui, realment jo crec que l'any que ve hi haurà un boom de destacar i donar visibilitat a que per mi és aquest valor humà social, el consumidor el comença a valorar i les empreses ho comencen a adoptar. O sigui que hi haurà un canvi molt important en aquest sentit que afavorirà tots aquests col·lectius. Jo crec que és molt important. O sigui que per mi és tota esperança en aquest sentit i que ja està aquí. Vull dir, s'ha de deixar de lluitar, en aquest sentit, però que sense fer res ja està passant. Perquè en el moment que els grans capitals ho veuen com un avantatge perquè la gent ho reclama, ja portem molts anys reclamar-lo, és una realitat, i ara les empreses s'estan adaptant. I no sé, grans marques ens demanaven, hòstia, no, que ens podeu fabricar sense plàstic, hi ha coses. Nosaltres ja estem fabricant, ja portàvem aquest pla, no tot, però estem gastant el plàstic que teníem comprat fa 3 anys, ja no en comprarem més o sol necessari, i estem ja amb cartró 100% certificat ecològic. I els packaging ja no porten, s'han redissenyat per no tenir plàstics, no? I fins i tot que hi hagi un cellell que digui, hòstia, aquest paquet té en compte l'exclusió social. I hi ha un sello que hem definit fa un any que els paquets el portaran dient, hòstia, quan compris això no només és eco i té aquest valor de que és responsable del medi ambient o intenta ser-ho, sinó que darrere d'aquí s'ha fet un treball amb persones que tenen, costa accedir al mercat laboral, no? I estem treballant en això. Evidentment ara és un percentatge petit, no és una... Però per mi la direcció és la bona. El que dèiem del barco, ja hem girat el timó cap allà. No sé quan arribarem al 100% i costarà molt i no s'arribarà al 100%, però si es quedem al 70%, bé serà, no? Però estem en aquell camí, no? I jo veig molt de futur en aquest sentit. Doncs perfecte, perquè sobretot, Cristian, em quedo amb aquesta part tan positiva, amb aquest missatge positiu que així com a resum, potser podríem dir que el que deies tu, que les crisis es converteixen en oportunitats en molts moments, no? Que sí que és veritat que ens hem de pujar al carro, com deies, no? No podem, hem de tenir els peus a terra, no? En aquest sentit, i que costarà potser perquè és interessant aquest tema de polivalència, com dius tu, no? De flexibilitat, de fer moltes coses, i inclús d'innovació en el sentit de deixem de fer coses que fèiem abans que potser ara ens adorem, no? Que no serveixen, i comencem a fer coses noves, no? Així com explicaves tu, i sempre, com estem dient, formant-nos, no? Però m'ha encantat aquest punt que deies al principi de tot, quan parlàvem dels perfils, no? Del tema de la motivació, no? El tema de les ganes, no? De treballar, no? Que potser això és el que hem de potenciar sempre, no? I tenir oportunitats com, per exemple, empreses com la vostra, una miqueta que teniu aquesta ment més oberta, no? O que feu caure els prejudicis, no? O una mica amb el tema del personal en risc d'exclusió, ja sigui per discapacitat o per altres grups de risc, no? En aquest sentit. Llavors, si vols, no sé si, Cristian, així com a nivell, ja com a última pregunta meva, personal, ara donarem el torn de preguntes, perquè ja tinc aquí unes preguntes gent que està interessada en parlar amb tu. Llavors, res, més que res, si volies fer així com un missatge, encara que ja l'has fet, positiu, no? De dir, bueno, i ara d'aquí endavant, vinga, va, tots sortirem, no? Com sempre diem. Doncs una miqueta què és el que tu veus? Aquesta part positiva, veient i sabent que hi ha una feina molt dura al darrere, no? I tots hem de ser conscients d'això, però tu què creus que hem de tenir en compte, sobretot gent que està ara buscant feina, com per exemple amb la nostra entitat, en el tema de les inclusions laborals, què creus que hauria de ser una miqueta, que serveix una miqueta com a empenta, no? Per dir, vinga, aquest missatge positiu. El primer de tot s'ha de perdre la por. Vull dir, i estar darrere una pantalla merma la por, que no és el mateix estar en una entrevista en un lloc que no coneixes, que ja vas amb un neguit, que tot és nou, que no saps ni com anar, amb els teus pors interiors, que surten allà, les veus, no?
hòstia, no, perquè saps que tens, doncs, bueno, saps com ets i tens aquestes pors que surten en aquell moment, no? La tecnologia està aquí darrere, la gent per WhatsApp és molt diferent que en persona, no? Llavors, això per mi és un avantatge, no? Però, sobretot, per mi el positiu és que, i lligant amb el tema de la motivació, que és el més important, gent motivada, gent amb il·lusió d'aquest futur. I per mi, els col·lectius de risc tenen una cosa important com a avantatge ara, que és que ells ja saben que ho tenien difícil, ja de sempre. I ara una situació nova és que tothom ho té difícil ara. Llavors, la gent que abans no tenia problemes, ara es tindrà per la nova situació. Però la gent que ja porta temps lluitant, porta avantatge. Igual que nosaltres portàvem avantatge 3 setmanes i hem pogut arribar a temps perquè, hòstia, estic fent això i això ja ho hem fet, no? Hòstia, jaja, no? I rius, no? Hòstia, però en veritat la gent no a la tele no es donen compte, però si això ja es veia venir, no? Quan estàs centrat, tot és molt fàcil fins que fixes el focus. Al final no hi ha coses, no, és ficar el focus en el moment adequat i el tempo és molt important. Llavors el missatge és el que abans ha portat aquesta, d'alguna manera, discriminació en algun moment, no? Per mi ara és un avantatge perquè ja saben que ho tenen difícil i ara es continua fent el mateix que feien. Però la gent ara que pensava que era tot molt fàcil i que la feina està per dopier, s'han adormit una mica. I això dona una mica d'avantatge a aquests col·lectius en el sentit de dir, hòstia, doncs, no? De potenciar. Jo crec que d'alguna manera és un avantatge, no? I que el que s'ha de fer ara és perdre la por i això, començar a fer entrevistes online, parlar amb la gent, ja s'ha fet tot un entreno, no? Estar aquí avui, no? Hòstia, doncs he d'apagar la càmera. Saps a vegades que ho estic repetint jo i continuaré repetint durant els propers 20 o 10 anys, que hi ha un despitzat encara que dirà, hòstia, s'ha d'apagar la càmera? I arribarà un dia que l'informàtic, no sé per què no ho ha fet abans, era obvi, no? El tema d'aplicacions que aixeques la mà virtualment, no? Per què? Perquè tothom parlant, no? Les eines encara no estan adaptades, vull dir, la tecnologia encara no està adaptada. S'ha adaptat en aquesta pandèmia, no? I hi ha aparegut oportunitats i marques com abans, no? D'una marca de videoconferència no es feia servir i ara es fa servir molt, i d'altres, no? Vull dir, que tots són canvis i oportunitats i anirà millorant. Però el que hem de fer és perdre la por i començar a trucar a empreses. Vull dir, quantes vegades us ha trucat una companyia de telèfon per dir, oye, tengo una oferta? Quantes? A qui no li he trucat, o sigui, que posin el micro. O sigui, a tothom li ha trucat alguna cosa. Vull dir, quantes vegades una persona ha agafat el telèfon i ha trucat una empresa i ha dit, perdoni, mira, que vull treballar, què feu aquí? Necessiteu algú? O sigui, jo estic convençut que a les 10 trucades tens feina. Estic convençut. O sigui, estic cansat de veure gent, en general, que diu, hòstia, estic buscant feina. Ah, vale, quantes hores al dia estan fent feina? Aquí no la comences. No, bueno, la setmana passada vaig enviar uns currículums. Això és buscar feina, dic, no en trobaràs. Perquè si treballes igual que busques feina, tu tens fotut, És que no conec a ningú que digui que es prengui buscar feina com un treball. És que no conec... Realment és com dius tu, aquest missatge de no tingueu por m'encanta en aquest sentit, Cristian. Sí que és veritat que a vegades és complicat perquè encara que tinguis de necessitat, doncs tots coneixem, però també és molt positiu pensar que hi ha empreses com la vostra que des del primer moment obriu aquestes portes de forma transparent, no? I a dir, escolta, valorem i sense discriminar res. Ni com estem dient, no? Ni per raça, ni sexe, ni per discapacitat, ni diversitat general o cultural. O sigui que això també és com dius tu, és molt positiu. És complicat, però és molt positiu perquè sí que és veritat que potser m'ha fet molta gràcia, com deies, no? Que nosaltres ja estem acostumats a passar-ho malament, per dir-ho d'una forma, sense cap tipus de... amb la part positiva, no? I la tenacitat, no? En aquest cas, realment és una eina també molt important, no? El seguir endavant tot en contra, no? També és molt important, com dèiem, que vosaltres teniu la part empresarial, aquesta visió que comencem a tenir, que això també entitats com la nostra us intentem ajudar i buscar noves fórmules i ara potser després del Covid doncs és el moment, perquè no hi ha res inventat i ho hem de provar tot, veritat? Doncs, Cristian, ara donarem pas a les preguntes, que tenim ja gent interessada. Dono un pas a la companya Cristina Alier. Cristina, si estàs connectada, si pots fer la pregunta tu directament.
Sí, hola. Mira, jo et volia preguntar una cosa i era, per curiositat una mica, perquè la situació ha canviat molt en aquests últims mesos i era saber si el transport el fèieu directament vosaltres ja des del principi o si era un subcontracte i com us ha afectat el fet de que de sobte totes les empreses hagin d'enviar materials i hi hagi molta més compra online, no? I potser el tema dels transportistes ha canviat perquè no hi ha tanta gent disponible o al revés. No sé si us ha afectat amb alguna cosa el tema del transport i la situació que s'ha viscut. Com us ha afectat? Vale, moltes gràcies per la pregunta. La veritat és que aquí hi ha un concepte que és per mi molt important, és que la gent tancada a casa no té ni idea de com està sent el món fora. I tenim el que jo anomeno una deformació de la realitat. Què vol dir? Que en altres exemples potser ho visquim més aquí a Catalunya, no? A Madrid es viu la situació de Catalunya molt diferent del que vivim aquí, la situació de Madrid, perquè els mitjans de comunicació fan molta pressió. Si això li afegim que estem tots recluïts a casa sense pràcticament estímuls externs, el que ens expliquen de fora és el que ens expliquen de fora, que no vol dir que sigui la realitat que passa fora. No? Llavors, per mi s'ha fet molta demagògia, i sempre a nivell jo soc bastant apolític, però a nivell, aquests missatges polítics, explicant la realitat, i s'ha fet molta demagògia lingüística. Què vull dir? Que sortien dient unes coses molt estudiades, amb unes paraules molt estudiades, amb unes pauses, unes comes on tocaven, perquè la gent entengués una cosa. Però la realitat era totalment diferent, totalment. O sigui, jo recordo molts companys informàtics tancant webs un dia determinat perquè havien dit que ens recluïen tots, el país va cerrar tot, no es podrà sortir al carrer. I a les 12 de nit publicant un BOE, fet aposta, sabent que es portaria una reprimenda, per semblar aquesta desinformació. Fas un missatge que és ambigu, no dones més info i a les 12 de la nit les empreses ja han pres una decisió amb una realitat que no és la realitat. Llavors és per mi, jugar molt brut, d'alguna manera. I a les 12 de la nit et dius, no. Vull dir, el canvi de l'estat d'alarma, no va haver canvi d'estat d'alarma. Les mateixes empreses que podien obrir un dia, podien obrir el dia següent, però ja havien decidit tancar. Llavors, problema de transport que tu dius, nosaltres hem repartit a tot el món en 24 hores durant el Covid, tot el món. Punts del món que no, dins on ja estaven repartint, vull dir, potser 65 països en el món, no tot, no, però i entrega 24 hores si ho pagaven. Cap problema, de fet, al revés. La missatgeria ha millorat, perquè tothom estava a casa. Tu saps les incidències que tenim perquè la gent s'envia un paquet a casa i no hi és. I en missatget que tornar a anar, no pot aparcar, té embussos. O sigui, logísticament, els transports, el que diem l'enllaç, un paquet surt de Barcelona, arriba a Madrid per anar a Amèrica. Trigaven 2 hores menys, en un trajecte de 600 quilòmetres, perquè no hi havia tràfic. Algo tan màgic com que no hi hagi tràfic. Vull dir, el transport ha millorat. Els ratis d'entrega, els tempos. Vull dir, ens deien els transportistes, vull dir, en 20 anys no hem treballat tant. Vull dir, problemes? Cap. L'únic que ha deixat de repartir ha sigut una part de correus, per poder dir que no enviaven paquets. Però Correus ha sigut repartint paquet online, amb la divisió estatal. S'han colat milions i milions de paquets que repartia el carter i que és un producte, d'alguna manera, estatal, que està garantit, i allà estan mils i mils de paquets d'empreses petites i que em sembla bé, van tancar una divisió, però la resta d'empreses en el món, res. Zero problema, jo dic, ni als Estats Units. El que havia era desinformació. Avui eren molts problemes. No, demà no anirà a DHL. No, sí que va. És que hi ha hagut un missatge mal traduït del Trump que ha arribat a no sé on, però era anar fer desfer, no? Missatges mal entesos, aquesta ambigüitat a nivell global, parlo, no? Però nostres problemes d'entrega, cap. Va haver un moment que va haver molta devolució, però perquè la gent tenia por i tornava a les comandes, no per problemes d'entrega. Vull dir, el transport logística ha millorat infinit i tot això servirà perquè encara millori més. Vull dir, la conducció autònoma començarà a tenir lleis perquè l'aprovin. Ja dic, o sigui que transport, cap problema. Molt millor que abans. Perfecte. Doncs moltes gràcies per la informació. Gràcies, Cristina.
Doncs, Cristian, passem també a la Gabriela Pérez, que també et vol fer una pregunta. Gabriela, si estás ahí, por favor, te conectas el micro. Hola, Cristian. Gracias por toda la información que has dado y sobre todo por tu entusiasmo. Yo quería saber cuál era vuestro valor añadido a nivel comercial o no hace falta tener una estrategia comercial. Y tenía 2 preguntas más, pero ya las has ido respondiendo en otras fases, así que con esta me doy por satisfecha. Gracias. Valor añadido en el producto, entiendo. Es complicado el valor añadido, no sé qué dir-te, del valor añadido no sé. Yo sigo pensando que da igual el valor añadido si lo que haces lo haces como tú has dicho, con entusiasmo, con amor. O sea, a mí me da rabia no ponerle energía, amor, entusiasmo, motivación a un producto, sea el producto que sea. O sea, da igual que estés haciendo peladillas para comuniones, que etiquetas para niños, que un Swarovski. Si al final tú le pones ese entusiasmo a las cosas, ese entusiasmo te llega aunque estés en la China. Porque, no sé, cosas desde el tipo de sensación del tocar, ¿no? Cuando tienes cualquier cosa, la tocas, te llega un producto, lo tocas, y eso te transmite. Hostia, pues a ese nivel de detalle llegamos, y muchas veces se enfadan conmigo, hostia, no sacamos el producto, no está acabado. Bueno, si es 20 veces mejor, bueno, sí, pero aún no está acabado, pues ya lo sacaremos el mes que viene. Pero cuando saques este producto, que aporte algo, pero es que ese algo, ya estamos diseñando medidores, que dirás, un medidor de niños, pues no será que está inventado. Pues, iba a utilizar una expresión igual un poco, ¿no? Pero una porquería de cosas, una porquería que tienen 0 añadidos. O sea, podrían poner un sello de 0 añadidos, pero en negativo, ¿no? 0 añadidos, no vale para nada, ¿no? Y dices, vamos a hacer, pues, hostia, pero ¿qué necesidad tendrá la madre con el niño? Pues, hostia, ponerse en situación, hablar con madres. O sea, hay todo un trabajo de estudio de campo para hacer una cosa que dices, pues si te vas a, pues igual no, pero hostia, pero igual si lo haces con cariño y a largo plazo, porque no va a funcionar, mañana no voy a vender mis medidores, ese medidor, al final, la gente lo valorará porque está pensado para ellos. Pero pasa que perder y dedicar tiempo, y es costoso para una empresa invertir talento, tiempo y dinero, porque, hostia, es necesario un packaging, no es necesario este papel, pues si vale 10 veces más caro, bueno, ya, pero os digo que es certificado, esto, pero entonces, bueno, pues quitamos la caja, lo voy a enviar sin caja, pero yo quiero que el producto esté hecho con este material reciclado y que lo hacen unos en tal sitio y además una comunidad, una cooperativa que se preocupa por la gente que hace ese papel. Entonces, ese es el único valor añadido que puedo decir que tenemos, ¿no? Hacer las cosas con cariño. No creo que haga falta más, tampoco. Muchas gracias. Gracias, Cristian. Es el valor añadido más valioso, ¿no? Quería decir. Gracias. Gracias a ti, Gabriela. Pues damos paso también a la compañera, a Mar Companys. Mar, si estás conectada, por favor, ¿quieres hacer la pregunta, Cristian? Hola, sí, gràcies, Cristian, per l'explicació. Molt interessant, sobretot aquesta manera d'explicar les coses tan propera, no? Jo et volia preguntar 2 coses. Primer, ja que ja has introduït algunes idees de com canviarà la manera de treballar, com creus que afectarà les noves maneres de treballar en la conciliació de la vida laboral amb la vida personal? I sobretot m'interessa a nivell de si això afavorirà que les dones puguin accedir a major oportunitats laborals. Merci. Bona, complicada aquesta, Vull dir, ja el futur és incert, no? Ja no sesgar el futur per sexe ja encara és més complexa. Clar, abans ho deia, no? Vull dir, quan parlaven dels gèneres amb la Mercedes, no? I en veritat nosaltres, en la nostra empresa, mirant, són moltes més dones que homes. Vull dir, te preguntar si tenim un pla, no?, de millora del gènere, no? Dins, bueno, ara mateix, pel nostre sector, com busquem aptituds, si les aptituds la tenen més dones, acabem incorporant més dones, perquè al final busquen aptituds, no? I ens guanyen normalment. No sé què passa, però és complicat contractar homes, no? I no perquè jo sigui un home, al revés, perquè l'entrevista a vegades no la faig jo, la fa la companya o la fa el company, no? O és un grup mixte, un noi i una dona, intentant seleccionar personal, no? I són moltes més dones en el nostre àmbit, per exemple, perquè fem molt disseny o a vegades, no?
I últimament el pla que tenim és intentar contractar homes per no ser discriminats perquè estem en un 80-20 o alguna cosa així. Dic, hòstia, doncs intentem, encara de dubte, agafar el noi per intentar arribar a aquesta paritat, que s'intenta buscar d'alguna manera. No sé si la paritat és bona o dolenta, vull dir, però sí que un equip multidisciplinar, o sigui, tot dones o tot homes per mi no és bo, vull dir, sempre hi ha d'haver un mix, depèn del sector, doncs potser ha de ser un percentatge o un altre, no? I a nivell d'oportunitats, el que està clar en els propers anys és que la dona porta molta més empenta, parlant de motivació, vull dir, s'està organitzant, vull dir, el gènere femení en aquest cas està fent molt, molt bé les coses i els homes en general, no sé, són bastant bròquils i estan adormint-se als laurels. La veritat, no, he fet la mateixa comparació amb la gent que ja tenia feina, la que la costava més. Aquí està passant el mateix, vull dir, està havent una avalanxa de noies empitjant, volent fer coses, amb molta energia fent coses, i això és positiu. Per què? Perquè ho aconsegueixen i estan, revertint una situació molt injusta, jo crec, d'un patriarcat molt bèstia, i aquesta empenta i aquesta adormir-se dels homes el que farà és que passarem a tenir un patriarcat a un matriarcat. Vull dir, i això és així, no hi ha dubte. En el futur, a més llarg plaç, vull dir, hi haurà més mandos directius dones que homes. I això és imparable, vull dir, continueu així, ja es donarà en compte i serà cíclic, no? Vull dir, l'onda sinusoidal que fa que puja i baixa, tots són cicles. Vull dir, hem passat un cicle molt, molt llarg i no sé si tètric o no, ha sigut el que ha sigut, on els homes han estat manats i les dones han estat amagades sota la taula encara que manessin o no reconegudes pel moment que ha sigut històric, i ara ve un moment on la dona tindrà un paper fonamental. Ja no dic a nivell tecnològic per la crisi del Covid, vull dir, això jo crec que no afectarà, que continuarà, no? Vull dir, però sí, crec que està tenint més, s'està formant més, s'està associant-se més, les relacions s'està forjant. És que són tota una sèrie d'inputs que està valorant i que ens portaran a això, al matriarcat. I bueno, hi haurà qui li agradi i hi haurà qui no. Per moltes coses tenen aptituds molt millors o diferents, no millors, però que en sents àrbits de les empreses, a nivell de negociació, a nivell empàtics, a nivell de certes coses que us donen millor d'alguna manera. I no a tothom, perquè hi ha homes molt sensibles i hi ha dones poc sensibles. L'estereotip d'home i dona és complicat perquè al final les aptituds estan a tot arreu, no? Des d'un nen, un home, llavors depèn l'aptitud que busquis, està més desenvolupada o menys, no? Llavors, jo crec que sí, encara que, ja dic, no si és el gènere en si el que està potenciat, sinó aquestes qualitats. Gràcies, Cristian. De res, a tu. Moltes gràcies, Cristian. Doncs donem pas a una altra companya. Perdona, Cristian, ens estem aprofitant, ja sabem que sortim una miqueta. Jo tinc temps, vosaltres maneu. Perfecte. Moltes gràcies. Doncs dono pas a la Mireia Martínez. Mireia, estàs connectada, sisplau, si pots fer la pregunta. Hola, Cristian, moltes gràcies per la intervenció i totes les explicacions. Ens has explicat en un moment donat que quan feu procés de selecció feu algun tipus de prova tècnica i tal. Ens podries explicar una miqueta més com estructureu aquest procés de selecció i qui el porta a terme una mica, per fer-nos una mica a la idea? Gràcies. Està bé que entrem en detall perquè suposo que molta gent que s'escolta està buscant no algo tan general o tan abstracte, sinó el punt concret. Nosaltres fem una prova sorpresa. Què vol dir? Que et citem per una entrevista i per guanyar temps, a la mateixa entrevista, que seria l'entrevista personal, diguem-ne, no? Fem una primera trucada, la companya fa una trucada, concerta una hora, vens allà físicament. A mi m'agrada fer una sessió experimental, d'experiència, perquè al final, per mi, un treballador que entri aquí s'ha de sentir atret, pel projecte, pels valors de l'empresa, perquè a vegades busquem feina i ens dona igual que estem en un punt a la vida que dius, jo vull feina, dona igual, no? I jo intento que la gent que entri a treballar no entri a treballar perquè necessita feina, per la necessitat, perquè si no entra a buscar de tot, hi ha un munt que busquem qualsevol, sinó que realment l'adequació de valors i que es pugui sentir a gust, perquè al final si una persona no està a gust, no funcionen les coses, no? I llavors el que fem és, mira, tu faràs exactament això i expliquem el que farà. Et veus fent això? Bueno, a vegades t'ho imagines, a vegades no, i fins que no ho fas, estàs allà al lloc, no ho fas, no? Però molt experimental. I la sorpresa ve quan fem la prova tècnica el mateix dia que l'entrevista personal, perquè estem acostumats a processos potser més nacionals, més grans, que nosaltres
arribes allà, et fan l'entrevista i si tot va bé, diem, 5 minuts, i tenim un portàtil, t'enxufem un portàtil allà, així, en fred, ara farem la prova d'Excel. Com? Hòstia, no! Ja veu que li cau la gota una mica, que es posen nerviosos, no? I no patiu, no? És una prova molt intrusiva, ho sé, però de fet també aporta aquesta situació d'estrès que dius, com reacciona aquesta persona quan arribes un dia al matí i dius, no, para de hacer eso, yo tienes que hacer esto otro, ¿no? I en aquella entrevista fas com una reproducció de, hòstia, sorpresa, ara això no m'ho esperava, no? I la gent li costa molt, i hi ha gent que perd els nervis o gent que no, però veus com gestionen una cosa inesperada, no? I la prova d'Excel, nosaltres fem Excel, no? El Google Excel, el del Drive, vull dir, molta gent té Gmail aquí a Espanya, està molt capitalitzat, vull dir, llavors el que fem és l'Excel del Drive, diguem-ne, no? El que és gratuït, que amb la compte de Gmail tenim accés, l'Excel del núvol de Google, fem una prova i diem, oye, mira, has de fer una suma. I li dictem, oye, columna tal, fem una taula de 3x3, una taula que posa, no sé, a dalt, ventes, total de ventes i més. I a les files en posem, no sé, patates, tomàquets i taronges. Ho fem adaptat a l'empresa, fem etiquetes, genolleres, tal. I li dictem 3 valors i diem, vale, ara fes una suma automàtica, imagina que això té 1.000 files i no les faràs a mà, intenta fer una fórmula, no? Normalment la gent no sap fer una fórmula de suma a l'Excel. El 95% de la gent no aconsegueix fer la fòrmula. Llavors, veus l'ingeni de la gent, no? Qui selecciona i sap que seleccionant ho suma i ho mira allà i t'ho diu i diu, hòstia, que veus servir, l'ingeny, no? En tota aquesta prova es pot fer servir Google per solventar el problema, perquè nosaltres no busquem gent que sàpiga coses, busquem gent que sàpiga resoldre problemes, sigui a nivell propi, doncs jo dic, pot servir, no? Ningú té la por de dir, sí, això és una trampa, no? Si faig servir Google vol dir que no ho sé. I la gent no ho fa servir. I gent que no ho sap acaba dient, no lo sé hacer. Per mi això penalitza. Algú que té internet i li dius, pots fer servir internet però vull que em solucionis aquest problema, i va donar voltes i diu, pues no lo sé hacer. Si sinceramente esto no lo sé hacer. Bueno, pues tampoco sabes buscarlo, ¿no? Vale, pues per mi aquesta persona ha deixat caure, diguem, no? I dic, no costa res, hòstia, doncs hi ha gent que no ho aconsegueix, però és que ho intenta, no? Per mi aquesta gent la persistent, no? Perquè busquem aptituds, no busquem coneixement, encara que... Però estem acostumats a aquestes proves del col·legi de coneixement, una resposta l'he de contestar, i si no ho faig bé i ràpid ja vaig malament, em poso nerviós, al final la deixo, la dejo en blanco, no passa nada, no? I no, dic que és una prova intrusiva perquè a la prova d'Excel estem allà mirant així, saps? Que a l'hora té la pressió de dir, m'estan mirant, no? Que a vegades donem una volta i si veu que es posen més nerviosos desapareixem, no? Ara vinc, no? Així una mica més distès, no? Però només preguntem això. Un cop que acaba li diem, vale, guarda aquest arxiu a l'ordinador i l'envies per mail. Doncs molta gent no sap, no fer la suma, però no sap enviar un arxiu adjunt, li costa molt, no? I dius, hòstia, és una prova superbàsica, o sigui, i estem provant 3 eines. Maneig de l'ordinador, una mica de com funciona l'Excel. O sigui, només fer un igual, suma, parèntesis i sumar una columna, Vull dir, demanem això, posar negretes i escriure, no? Enviar-lo per mail i, clar, en la prova de mail mirem una mica l'ortografia, per exemple, si va... És una prova molt simple, però que engloba molts aspectes, no? Segons com escrius, si té bona escriptura o bona a nivell ortogràfic, lèxic i de més, doncs ja veus si la pots posar atenció al client o no. Si hi ha aquell mail que dius, no, pon lo que quieras, no, però és un títol de 10 paraules, no? T'adjunto a l'email aquest document que he fet. És una frase així, Però si ja veus que ho fa sense ordre, sense tal, doncs ja veus si és delicat, si no és delicat. I per mi el més important és quan li dono la mà a la persona que entra, només amb la mà, si saps llegir això, perquè al final estic buscant aptituds i energia, l'empenta. Només com donen la mà i com arriba, ja no fa falta ni que facin l'entrevista. La fem, per no discriminar ningú, fem l'entrevista sencera, tal, per aquesta donada de mà, o sigui, agafar la mà una mica, no? I veure aquella persona què porta dins de camí allà. Llavors, jo com a recomanació una entrevista el que faria és arribeu mitja hora abans, no a l'empresa, al lloc on es fa l'entrevista. Mitja hora abans. Eviteu arribar tard. Continua gent no presentar-se a les entrevistes. Gent que arriba tard. No, amb l'excusa de turno que se m'han comido los papeles el perro. Vale, muy bien. No estem al col·legi. Jo tinc treballadors que dic, hòstia, no sé si m'estic fent vell ja o què, però saps, veus les coses en la perspectiva i dius,
estàs buscant feina? Sisplau. O sigui, feu el que tingueu que fer el dia d'abans i aquell dia us matineu a les 6 del matí, feu esport, us dutxeu bé, no sé què, no sé, no? O feu el passatemps que pugueu fer, no, us distraieu, arribeu mitja hora abans, localitzeu la porta on heu de trucar, no truqueu, marxeu al bar de la cantonada o al parc del costat i respireu. Allà, tranquils, ni mòbils ni història, no. Mòbil apagat ja, allà tranquil·lets, visualitzant que l'entrevista anirà bé. Si anirà bé. O sigui, ja no som jutge, no anireu a la presó, no us passarà res. O trobareu feina o no, però no passarà res. Aneu confiats, de veritat, perdeu les pors, respireu. Mitja horeta, esteu allà 20 minutets. A veure, si algú és molt propens a posar-se més nerviós, doncs que no en faci cas. Però en termes generals, arribar a l'hora, una estona abans, sentar-s'ho abans i respirar i dir, hòstia, va, sé el que sé, ja no fa falta que mireu coses de l'Excel al minut d'abans. No, ja no fa falta, vull dir, allà, respireu i quan arribeu allà, amb tranquil·litat. Sigueu vosaltres mateixos, sí. Més dependrà que tingui un bon dia o mal la persona que us estigui examinant, més dependrà d'això que potser de vegades és estar en el moment que toca, només s'ha d'estar allà, només s'ha d'estar allà. I vull dir, és molt capritxós el destí, però s'ha d'anar bé, s'ha d'anar bé. I amb això és suficient, jo crec. No sé si m'he enrotllat massa, igual... Jo crec, Mireia, que t'ha contestat la pregunta al Cristian, eh? No repetim, Total i absolutament. Moltíssimes gràcies. Bueno. La veritat, Cristian, és que has fet un catàleg de tota l'orientació que nosaltres fem a nivell personal i que segur que moltes de les persones que estan connectades també d'entitats amigues han vist clar de dir, veus, això és el que sempre us diem. És el que sempre us diem. Podríem fer anècdotes d'entrevistes que dius, no m'ho puc ni creure, no? Vull dir... Mira, doncs aquí ens has donat una bona idea per fer una segona part. Errades que viuen els examinadors. Vull dir, això és brutal i podem fer amb risoteràpia, perquè és per fer un monòleg. Jo tinc un monòleg molt bo sobre entrevistes de feina i, hòstia, és per plorar, Aquest guarda-te'l, que et demanarem, ja veuràs. Doncs mira, Cristian, tanquem ja, fem ja l'última, perquè ja també una miqueta, i tenim a la Natàlia Requesens, que és una altra companya, que també et vol fer una pregunta, amb la qual ja tancarem. Vinga, Natàlia, si estàs connectada, si vols fer la pregunta al Cristian, sisplau. Sí, hola, Cristian. En primer lloc, moltes felicitats per avançar-vos els canvis, per l'entusiasme, que és addictiu de la manera que parles. Una miqueta en línia amb el que estaves dient ara, doncs aquests canvis que constantment feu viure, aquestes històries imprevistes, de quan examineu els candidats. I també sabeu, per la banda, quan vau fer aquests canvis a l'hora d'introduir el teletreball, si us vau trobar amb resistència al canvi i què va significar això. Si això significa que heu detectat, per exemple, necessitats que abans potser no detectàveu, ja no només en el sentit de formació, sinó en el sentit de, malgrat no sigueu molt partidaris dels perfils, potser un perfil que no teníeu tan comprès fins aleshores. Perquè tu parlaves d'aquests canvis de rol que teniu entre els treballadors i les formacions i com les fèieu, que les anàveu anant fent, tu les feies amb un, l'altre li feia amb una altra persona, de manera que també s'impliquessin. M'imagino que això també els ajudava a empoderar-se, però la pregunta una miqueta anava cap aquí, de si, a pesar d'aquest empoderament que entenc que volíeu fer quan transmetiu aquest missatge perquè el transmetessin a una altra persona, els hi pot haver donat, però també entenc que els canvis no tothom els accepta igual i que potser això us ha obert noves candidatures, noves opcions de feina, noves posicions que fins ara no li havíeu trobat la necessitat. És així? Perdona, igual ha sigut un pèl llarga la pregunta. No és llarga, està bé explicar-la. És difícil contestar-la, però vaig a veure si matitzo això, no? El primer que vull fer, aprofitant aquesta pregunta, és agrair a tots els companys de feina, vull dir, tots els treballadors, sobretot també a Juan Ramon de Moya, vull dir, l'amo de l'empresa que ha tingut la sang freda d'aguantar, de dir no, anem per aquí, d'apoyar-me en la meva visió, perquè al final pots tenir una visió, però si no tens un recolzament de l'empresa no pots fer canvis, no? Però sobretot a tots els companys, contestant el que dius, hòstia, resistència sempre hi ha. Jo crec que la meva empresa és poc representativa perquè com soc una persona que canvia, no que canvi de parer, sinó que faig molts canvis. Vull dir, perquè porto molt elaborant el canvi, perquè el canvi és
és el que mou la vida. Si t'estanques i fas sempre el mateix, en aquesta vida tan frenètica que portem, de tants inputs, de tanta informació, de tant... no? Si t'estanques et mors. Vull dir, si tu veus una aigua estancada i allà hi ha més mort que vida, no? L'aigua s'acidesa i mor la gent. Vull dir, caminar és vida, moure's. Si ens parem, ens deixem al sofà, això no porta res de bo. El que s'ha de fer és, encara que sigui difícil, aixecar-se cada matí, fer una rutina i atacar i diguem, fer un currículum, fer alguna cosa, fer vida, moure's, és molt important. I els meus companys ja dic, resistència, suposo que n'hi ha hagut i algú deu moure la cella o bufar a casa i dir, el mataré algun dia, tiraran dardos contra mi, no ho sé. Exterioritzada no massa. I ha d'agrair perquè ha sigut un procés sorprenentment sense resiliència, sense massa resistència. Hem trobat problemes, evidentment, a nivell tecnològic, hi ha gent que li costa més la tecnologia, però si sabem llegir el que diu dels perfils, si saps llegir, o sigui, hi ha un vincle amb aquest treballador, tu ja saps, no? Quan llegeixes una persona per fer un canvi, el primer ja no agafes a la persona que saps que té més resistència tecnològica. Aquest l'acompanyes i ho fas físicament, potser no per tothom va bé aquest, no? Hi ha gent que jo classifico no perfils, sinó persones. I no és que les classifiquem, sinó que intento veure quina és la millor manera de parlar a una persona, sigui el sexe que sigui. Hi ha persones que s'ho expliques amb un dibuix i ho entenen a la primera. Pots estar 2 hores explicant-li alguna cosa i són incapaços de concentrar-se en aquesta explicació. Llavors, no tothom aprenem de manera igual. I això fa que quan jo faig un pla, hi ha milers de detallets que ningú entén. I que, hòstia, per què ho fas així? Aquest que és el privilegiado de l'empresa. No. Aquesta persona crec que necessita aquest tracte. I no és favoritisme. És una manera diferent de treballar amb aquesta persona, perquè amb aquella treballo d'una manera, amb aquesta una, i des del llenguatge. Vull dir, per mi l'adaptació a tots els nivells, l'adaptació al canvi, implica adaptar-se en el tu a tu. Tens una persona i li parles diferent. I llavors, no sempre encerto i a vegades la lio i estic fent una cosa... Bueno, al final suposo que aquest es queixa i no funciona, no? Al final em dono compte, no? Vas a m'aixecar i m'he equivocat, perquè m'equivoco també, no? Però intento llegir les persones i donar-li una cosa molt personalitzada. I jo suposo que la manera, l'ordre en què es fan els factors, aquí sí que influeix. I les persones que van elegir, no és l'atzar el que deia, no és aquest i aquest, sinó és, bueno, jo aquest sé que no tindré problemes, aquest tal, aquest ensenyarà. Quan aquesta primera marc funcioni, dona un missatge a la resta. I és que, hòstia, si ha funcionat i fulanita o fulanito ho han pogut fer, jo no seré menys, no? Vinga, te vas a casa, vale, sí, bo. I a sobre té un company per enviar-li un WhatsApp i dir-li, oye, esto no me queda claro, no? Perquè a vegades... I tota aquesta dosificació, el tempo és molt important. Una música del que sigui, canviar-li el tempo és un desastre. I cada persona té un tempo, una manera. Llavors, adaptació. O sigui, jo que dic és adaptació. I això provoca disminuir. Jo crec que portem amb l'equip treballant bastant de temps i els que són més nous potser sí que s'han anat a un ERTE al 100% i ja estan a casa perquè tenien menys informació i no sabien com respondrien. No? Llavors jo crec que això ha facilitat la resistència. Per una banda, que estan acostumats a canvi, i llavors no sé, no he tingut cap per contestar-te la segona pregunta, si afectarà molt o massa. En el nostre nucli petit muestreig de persones no ha afectat. Què sí ha afectat i ens ha faltat, i és una mancança general? El tema emocional. Hem patit molt. Per mi, sortir als llibres d'història, la gestió de la crisi, ja no dic bona o dolenta a nivell més altres temes, ha sigut un càstig brutal per molts milions de persones. Vull dir, per el dany col·lateral parlo, s'ha fet el que s'ha fet, serà molt dolent, no ho jutjo, però el que hem rebut, vull dir, privar la gent de llibertat, sortir als llibres d'històries. O sigui, tindrem problemes emocionals, estem parlant de la crisi sanitària, estem parlant de la crisi econòmica, i la crisi es tallarà perquè em quedé sense bateria, però ja quasi estem al final, ja em despedeixo per si això es talla. No patis, ja estem acabant. Quan acabis... Això sé, jo s'aviso perquè em sap greu no anar-me'n així, adiós, no. El que dic, la crisi emocional que sofrirem tots, per estar tancats, sense llibertats, modificant la nostra vida, els psicòlegs es forraran, jo ho dic així, vull dir, farà falta més associacions com encara enfortir més perquè, hòstia, patirem tots una cosa que creiem que ara no ha afectat, però hi ha molta gent psicològicament molt malmesa. I a la nostra empresa que estaven treballant, que teníem una motivació, un objectiu, tenien problemes d'aquests sentioemocionals.
pels missatges, hòstia, no cobrarem, no puc pagar el lloguer. Tots aquests inputs derivats d'una cosa que no depèn de nosaltres, hòstia, que el SEPE no paga, que està malament el que han fet, que els que tenen fills cobren menys, o sigui, una infinitat de problemes aliens que no ens esperaven. Bueno, sí ens esperaven, però ja van posar mecanismes intents per pal·liar, adelantos de sou. Però tot aquest neguit genera problemes i el que hem patit més són estats d'ànims que feien frustració, ira, enfados que no tocaven. Jo mateix m'he enfadat amb companys, perquè al final la situació ha desbordat a tothom, per molt preparats i molt guai que sigui tot el que explico, vull dir, hem patit moments amb companys de tota la vida tirant-nos els trastos a sobre i al dia següent dir, hòstia, ho sento perquè és que és molt dur estar tancat, sense llum, sense sortir a casa, sense fer esport, sense fer res. I anar treballant, hòstia, que no pots fer més hores, però hi ha feina, hi ha unes contradiccions brutals, marcolegals, perquè no estava preparat i vols fer les coses bé i no es pot. I aquesta gestió emocional ha derivat molts problemes, doncs això, d'agressivitat, no maltracte, però no tractar bé a tothom a vegades i no ha sigut fàcil, no? O gent que no gestiona bé les emocions i va fastiguejat i dius, hòstia, si ara que fa falta és ajudar-nos, fer pinya, intentem-ho. I vas repetint això mentre van donar latigazos gent que dius, hòstia, no m'ho esperava, no? Jo pensava que tu... Perquè gestionar això ha sigut molt dur i ho anirem traient durant molt de temps, jo crec. Llavors, la crisi psicològica ja sortirà. No sé si he respost, però bueno, alguna cosa així. Sí, moltíssimes gràcies, Cristian. Gràcies, Natàlia, també a tu. Doncs, Cristian, ja hem arribat al final. Quina pena, perquè ens estaríem aquí escoltant, com ha dit la Natàlia, hores i hores. No m'agrada massa això, he fet una excepció, no m'agrada els vídeos, no tinc internet. Per això t'ho agraïm també molt, a més per aquesta transparència que has tingut i sobretot, com ha dit algun dels participants que et feia la pregunta, per aquest bon rotllo que ens has encomanat amb aquesta sessió, que és molt d'agrair, la veritat, en aquests temps, no? I sobretot moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Recordem a la resta dels participants, ara us posarem els que veieu al xat, us posarem una pregunta, més que res perquè ens qualifiqueu de l'1 al 5 la vostra satisfacció amb la sessió, que ens ajudareu molt amb tot el que puguem millorar, estem aquí oberts per això. Si no veieu la pregunta però sí que teníeu accés al xat, ens poseu de l'1 al 5, el que vosaltres creieu, 1 no esteu satisfets, el 5 seria molt satisfets i així ens ajudareu. Donar de nou les gràcies al Cristian, gràcies per acompanyar-nos i recordar-vos que demà a les 12 seguirem amb una altra empresa, amb Endavant, amb la Rosa Llamas, que és la gerenta, en aquest cas, perquè també ens acompanyarà i una miqueta ens farà l'exposició com ens ha fet avui el Cristian. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies per, sobretot, Cristian, aguantar-nos durant 1 hora i mitja, pràcticament, explicant-nos tots que ha sigut molt interessant perquè ho has detallat molt i ha sigut molt realment enriquidor en aquest sentit. I a la resta, donar-vos les gràcies per la vostra assistència i res, invitar-vos a que demà ens torneu a acompanyar. Moltes gràcies. Que tingueu bona tarda. Moltes gràcies per la feina que feu, Mercedes. De veritat que s'agraeix molt que hi hagi equips que estan fent tot aquest acompanyament que feu, tot això que esteu fent, perquè també us ho heu reinventat, teniu que sortir també explicant, no sé si ho heu fet, tot això intern que esteu fent, perquè esteu fent videoconferències ara, vull dir, això també és molt nou per vosaltres i és molt d'agrair i veieu l'èxit que esteu tenint, vull dir, agraït, evidentment, tots els participants, no deixeu d'anar a ponències. Vull dir, al final som l'experiència que rebem i participar de manera telemàtica en xarles. Hi ha ponents d'alt nivell, vull dir, hi ha persones excel·lents. Jo quan veig segueixo molta gent, no la segueixo, però de tant en tant em vull formar i conferències del TED, conferències d'associacions locals, conferències de tot i tot són enriquidores, vull dir, i tant. Internet té una potencialitat d'arribar on vulgueu, és infinit el que podeu fer si us ho proposeu. Amb això ens quedem, Cristian, perquè és el que dius tu. És un gran és un entreno, realment, en aquest sentit. Primer, per donar pas a empreses com la vostra col·laboradora i que ens donen també una nova manera, potser, de veure les coses i, sobretot, com dius tu, és un entreno de dia a dia, de dir aquesta bretxa digital l'intentem fer el més petita possible. Empodereu-vos. Moltes gràcies, Cristian, per la teva participació. Bona tarda.